Seguim, doncs, estem gairebé al final de la jornada i voldria fer un petit resum de la jornada d'avui. Jo crec que ens podem quedar amb 3 missatges claus. El primer de tot és que hem de cuidar aquest mosaic agrari, ho ha dit en Marc al principi del matí, que per cuidar-lo hem de treballar en xarxa, per anar tots a una, per anar totes a una, que l'administració, evidentment, ens ha d'ajudar de veritat, que això ja serà una mica més complicat, però ahí que vamos, que existeix un dèficit rural, com hem remarcat al matí també, que és que el món rural al final alimenta el món urbà i l'urbà agrupa aquests serveis que no sempre retornen al territori, d'on venen d'origen. Per tant, aquí hi ha un desequilibri i quelcom que s'haurà d'anar regulant. Consumir, produir, cuidar, el títol del mosaic agrari, el títol d'aquest congrés. Si parlem de consumir, doncs ens hem de conscienciar una mica més, o hem d'intentar conscienciar aquests consumidors que els productes de proximitat que ens dona el camp, com deia el Magda Carles al dematí, ja és el que necessitem per viure bé i amb salut, que aquest és el valor de la proximitat real. Per tant, n'hem de ser conscients també com a consumidor. I en David apuntava, utilitzem xarxes socials, que és on es mouen els joves, expliquem-ho. Bé, jo crec que podem recollir. És veritat que jo entenc que diguem xarxes socials i una pensa, més feina. Bé, hi ha maneres, no? Però ens apuntava que per educar aquest consumidor jove, aquesta gent, aquests postadolescents que comencen ara a interessar-se una mica per l'alimentació, doncs utilitzar molt les xarxes que és d'on ells s'informen. En quant a produir i cuidar, les productors i les cuineres d'aquesta tarda ens deien que de fet les productores són les que cuiden del territori i les segones, les cuineres, les que el transformen, les que el presenten, com deia Josep Pla, que és un dels meus poetes favorits, que presenten aquest paisatge posat al plat. I això és important que sigui així i coincideixo totalment amb en Pep Palau, que quina ràbia fa quan et posen a un restaurant amb estrella Michelin o no, però amb un producte que no té res a veure amb la temporada que estem, que ve de l'altra punta del món i que ve amb avió, quina bestiesa. I el mateix per als punts de venda, que aquesta consciència estigui present, que llegim les etiquetes. Aquesta és una cosa que nosaltres des de la premsa expliquem molt, que llegim, que ens parem, encara que ja sé que tens 2 segons per comprar al supermercat, però llegeix d'on és l'origen d'aquell producte, sisplau, que tampoc costa tant. Per tant, també us vull dir que per assegurar que aquestes idees, que aquestes reflexions que avui heu viscut no es perdin, tota la jornada s'ha enregistrat gràcies a Lleida Televisió, que han estat treballant de valent aquí els 2 companys tot el dia. Properament podreu consultar tots els vídeos i totes les ponències al canal de YouTube de l'Associació Dones del Món Rural. I ara sí que m'agradaria també cridar la Rosa, la presidenta de l'Associació Dones del Món Rural, la Rosa Domènech Soler, que us dirà algunes paraules de cloenda, perquè ara sí que estem arribant al final, Rosa. Que sí? Sí. Ara, que no podíem parlar. Després de tanta emoció, Teresa, jo crec que t'has emocionat i tot avui, que tu esperaves, no? Però crec que hem de felicitar a totes les candidates i a la gent que proposa aquestes candidates, perquè sense vosaltres no seria possible. Per tant, molt bé has dit que el reconeixement és per a les nostres iaes, les nostres mares. Aquí diu padrines, però jo he fet servir el nom de iaes i iaos molt avui perquè soc d'un terreny on ens agrada molt dir i crec que s'ha de reivindicar, igual que tu reivindiques el teu. Llavors jo crec que totes necessitem un reconeixement i avui t'ha tocat a tu, però crec que el fort aplaudiment és per a totes les dones d'avui, d'aquí i de tota casa, de tota Catalunya. Consellera, gràcies. Començarem per donar gràcies a la Paeria i a la Llotja per la cessió del lloc on hem fet el nostre segon congrés. Gràcies a la Diputació de Lleida, també a la diputada que ha estat abans entregant el premi. Gràcies al Departament d'Agricultura, Ramaderia, Pesca i Alimentació. Gràcies al Departament de Feminisme. Tenim aquí Igualtat, a la consellera Eva Menor. Moltes gràcies per venir a temps, que sabem que tot és molt difícil. Gràcies als nostres patrocinadors, que sense ells avui tampoc això no seria possible. Solà, Provetsa, Nutrex, Caixa Guissona, Banc de Sabadell. Gràcies a totes les socis que heu vingut, a les que no ho sou i esperem que us hi féssiu. Vull donar les gràcies a la Junta,
que a vegades la part visible és la presidenta, però no hi ha presidenta sense junta. Per tant, jo crec i demanaria que tota la junta en pleno que pugi aquí dalt i que els fem un fort aplaudiment, perquè sense elles aquest congrés tampoc seria possible. Vull agrair especialment a la Marina, que estem a casa d'ella, que ha fet d'amfitriona i que gràcies a ella avui hem pogut fer aquest congrés a Lleida. I hi ha dues persones que no formen part de la Junta, però que sempre estan davant, detrás, i que són les que ens frenen i ens fan accelerar, que són la Eva i la Maria, si us plau. Perquè penseu que sense elles dos això no hauria estat possible. Bé, agraïu-vos a tothom per haver vingut. Jo només dono les gràcies avui perquè tenim la consellera que farà el tancament de l'acte, però sí dir-vos que esperem retrobar-nos, espero que segueixi sent itinerant a un altre lloc, però d'aquí 2 anys per poder fer el tercer congrés de les dones del món rural. Consellera. Bona tarda a totes i a tots. Quasi no arribo, però al final he pogut arribar. Per mi és un plaer estar aquí tancant el segon Congrés de Dona Rural. Les salutacions a les autoritats presents, sobretot a la Rosa Domènech i a totes les companyes de dones del món rural, pageses i ramaderes de Catalunya. És un honor clausurar aquest segon congrés, un congrés en el que heu pogut reflexionar, debatre, un congrés que a més s'emmarca en el Dia Internacional de la Dona Rural. No sé si sabeu que avui fem 30 anys, perquè el Dia Internacional de la Dona Rural va ser un dels dies que es va determinar en la Conferència de la Dona de Beijing, que va suposar, com sabeu, un punt d'inflexió en les polítiques i l'agenda d'igualtat. I és un dia també per fer visibilització, un espai de visibilitzar el paper de les dones arreu del món i en particular de la dona rural i de la seva contribució al progrés dels territoris. La idea de posar en valor el paper de la dona en el món rural, jo crec que hem de dir moltes coses. Primer, que sens dubte sou pilars de les comunitats, això és una evidència i és una realitat. Que sou la meitat de la força laboral, sempre ho diem, però moltes vegades no està reconeguda ni retributivament, ni socialment, ni en molts casos teniu els mateixos accessos ni a la terra, ni als crèdits, ni a la producció. Com a Departament d'Igualtat i Feminisme de la Generalitat de Catalunya estem fent moltes accions amb el Departament d'Agricultura, estem treballant molt de la mà, amb una aposta clara per trencar aquests estereotips i eliminar barreres també en el món rural. I com a Govern de la Generalitat també m'agradaria transmetre el missatge de que no pot haver-hi una igualtat i una equitat real si no hi ha una equitat i una igualtat real en l'accés a les infraestructures, als serveis i a les infraestructures de comunicació, a la digitalització, sobretot en un món que està canviant i que està canviant molt ràpidament. Al final no podem afegir una barrera més a les dones, que és el codi postal o el teixit productiu o el sector productiu en el que ens desenvolupem professionalment. Per tant, hem d'invertir en infraestructures, hem d'invertir en serveis, hem d'invertir en tecnologia i en recursos, amb perspectiva feminista, per suposat, i garantint l'equitat de tots els territoris. Jo sempre dic també que la igualtat no només és justícia, reivindicar el paper de les dones en la igualtat no només és un tema de justícia social, és un tema també de competitivitat i de riquesa col·lectiva. La igualtat és un factor més de competitivitat, està mesurat i està acreditat, però l'hem de visibilitzar molt més, perquè les dones som talent, perquè les dones rurals també sou talent i, per tant, treballar l'equitat des de tots els territoris i mobilitzar tot aquest talent fan que també puguem fer un progrés econòmic i social molt més sostenible. En aquesta finalitat de prosperitat compartida, que ja sabeu que tenim com a Govern de la Generalitat i que ho expliquem
molt. Jo sempre dic també que la prosperitat compartida no només és repartir aquesta riquesa en condicions d'equitat, sinó també contribuir en igualtat de condicions a produir-la. I en això estem també a incorporar a la dona també a la producció d'aquesta riquesa en condicions d'igualtat amb els homes. En definitiva, es tracta de construir un futur on cap persona i cap territori quedi enrere. Com a Generalitat de Catalunya també estem treballant molt des del meu departament en intentar apropar serveis posant molt el focus en el territori. Ja sabeu que jo també vinc del món local i sé de la importància que tenen els territoris en l'eficàcia i eficiència de la prestació dels serveis públics i en això també estem treballant. Estem posant en marxa punts lila itinerant que hem posat un en marxa com a prova pilot aquest estiu a Tarragona i ha tingut tant d'èxit que el posarem dintre de la cartera de serveis i tindrem un punt itinerant en cadascuna de les províncies. Però també estem treballant en una agenda de corresponsabilitat i de conciliació. Ahir ho vam anunciar en la Times News Week, que és una setmana en la que reflexionem sobre els usos del temps, que volem també fer amb una mirada territorialitzada, és a dir, posant el focus en el teixit productiu de cada territori, perquè no és el mateix parlar de conciliació i de corresponsabilitat en la indústria de l'àrea metropolitana de Barcelona que parlar en el camp del sector o en el sector primari. Per tant, ho volem fer, parlam amb les empreses, parlam amb els agents socials, parlam amb el territori i, per suposat, també parlant amb vosaltres per garantir aquesta perspectiva femenina i feminista en el vostre territori. I, per suposat, també treballant aquest estatut de la dona rural amb el que estem treballant amb el Departament d'Agricultura, que serà una eina també per garantir la igualtat de les dones en tot el territori. El futur rural sense les dones no és futur. Per tant, hem de treballar molt la visibilització i el lideratge de les dones. Les dones han d'ocupar tots els espais en condicions d'igualtat perquè representem el 51% de la població, per tant, hem de representar el 51% de tot. I això ho hem de fer de manera col·laborativa, establint col·laboracions público-privades i també parlant molt i instaurant en la conversa pública. I espais com el d'avui, en el que heu pogut compartir des de moltes mirades quin és el futur del vostre territori, serà, sens dubte, la clau de l'èxit d'un futur millor per tots i totes. Així que moltíssimes gràcies per convidar-me i espero tornar-nos a veure l'any que ve. Gràcies. Moltes gràcies, consellera. Gràcies per acompanyar-nos avui. Ara sí que ja arribem al final de la jornada. L'Associació Dones del Món Rural, que com deia la Rosa, ja suma més de 200 sòcies, vol seguir creixent i enfortir aquesta xarxa que dèiem tan necessària. Trobareu a la bossa que us han entregat a l'inici un fulletó per si encara no sou sòcies, fer-vos sòcies i si no també ho podeu fer a través de la web donesmonrural.cat. Dit això, ara sí, desitgem que aquesta llotja, aquesta sala avui, s'hagi convertit en un camp fèrtil d'idees, que l'energia generada aquí les pugueu convertir en projectes reals demà. Tenim aquesta oportunitat de construir un futur també plegades. En nom de l'organització, en el meu propi, moltes gràcies per ser aquí. Les sòcies, us dic que teniu una junta excepcional, que realment esteu en bones mans. Ha sigut un plaer treballar amb elles, veure-les ahir aquí, entre totes, sumant, pujant caixes, baixant. És a dir, jo crec que aquest és un congrés realment pioner. No hi ha un congrés així a Espanya. No sé si hi és a Europa, jo no el conec, de totes. A Espanya segur que no. I els temes que s'han tractat aquí, per vosaltres potser són més comuns, però són realment innovadors a nivell de que no estan a l'agenda. Amb la qual cosa penso que és un gran espai de reflexió. Gràcies per crear-lo, a la Rosa, a tota la Junta, i gràcies també per confiar en mi per presentar-lo. Ha sigut un veritable plaer estar aquí aquesta tarda amb vosaltres. Començarà una mica abans el podcast, les que us podeu quedar. Ara jo baixaré de l'escenari, veureu que comença a muntar un escenari de podcasting, però convidadíssimes a quedar-vos i gràcies de nou. Ens emplacem d'aquí 2 anys. Recordeu que el fem cada 2 anys aquest congrés. Aviat sabrem on, encara no us en podem dir, però sí que us esperem trobar-nos-hi i trobar-vos-hi. Així que gràcies. Gràcies a totes. Benvinguda, endavant. Hola, bona tarda. Ja ho sé que quan